l'altra, anem donant unes voltes, sí? Caselles, ves tirant una mica més. I aquesta seria, d'alguna manera, la despedida dels vostres fills del circuit d'enguany. Ves tirant una mica més, anem donant una altra volta, sí? Endavant, endavant, anem donant una altra volta. I aquesta seria la despedida dels corredors d'enguany. Vinga, una darrere l'altra, controlant, sense passar el de davant. Controlant, sí? Tot el que heu après, sapiguem anar una darrere l'altra. Un aplaudiment per aquests nanos i nanes i pels nois que han ajudat els organitzadors, que gràcies a ells ha estat possible que passem una matinal distreta. Vinga, una darrere l'altra, repassant, sí? Vinga. Una darrere l'altra, sí, sí. Vinga, endavant, endavant, darrere. Darrere, sí, cap allà. Vinga, sí, controlant. Vinga. Vinga, controlant. Sense haver de parar. Vigileu els de davant, no us hi feu mal, a poc a poc. Sí? Ai. Quan són les 12 en punt del matí, donem per finalitzada aquesta gimcana popular organitzada per l'Associació Residencial d'Esports i en col·laboració del Club Ciclista Sant Celoni. Moltes gràcies a tothom.